Amb la màxima discreció, Abdelbaki Essati va passar per aquesta presó de Castelló de la Plana acusat de tràfic de drogues entre el 2010 i el 2014. TV3 ha pogut parlar amb un dels funcionaris que va tenir contacte amb ell i assegura que durant la seva estada va passar totalment desapercebut. Era un home religiós, molt respectuós i amb bon tracte, però mai va mostrar que estigués patint cap procés de radicalització. S'encarregava de la brigada de neteja, un càrrec de confiança que, segons el funcionari, denota certa capacitat per organitzar els seus companys. Als 4 anys que hi va estar hi va fer alguns contactes i la investigació haurà d'aclarir si se'n va valer per planificar la logística dels atemptats. El CNI ha reconegut que va tenir contactes amb Essati quan estava a la presó, però no admet que es convertís en el seu confident. De moment, l'Audiència Nacional, que manté la causa secreta, no ha obert cap peça separada per aclarir-ho. Continuen, però, les investigacions per saber com es va gestar la cèl·lula de Ripoll, el paper que hi va tenir l'imam i les implicacions internacionals que haurien pogut contribuir al finançament del grup. Si bé TV3 ha pogut saber que alguns dels terroristes van demanar crèdits setmanes abans dels atemptats.